Sí, perquè ella es posi aquí, però la gent que està a la línia blanca del fons, perquè no és la paraula política. Tots cap al fons. Ella ha dit que aquesta sí, no, és que si no, no per ella, s'ha parlat o no. Ja arribem al final. Independència. Independència. Però ara no queda molt bé, no? No continua?